Vinga. Sí, bueno, he d'anar provant. Nosaltres els canons. Sí, sí. És veritat. I aquí hi ha llum, aquella alegria que us caracteritza. Anava massa baix Va a Serri. Quina mare gallines que hi ha? Tots són gallines. Ja. Dos cops el papa, dos. Home, i filmava, faig 3 coses a la vegada. No té fred mai. Vosaltres sí. Som-hi! Ara! Quina diferència. Sí? No sé per què no anava allà, aquella d'allà baix. Hola!
Sí, girem. Ah. Vols que t'organitzi una mica? Bé, estem aquí a l'Àrea, un dia fantàstic, tot va perfecte. Cuidado! Un parell de vegades, però no falla. Falta d'allegar-lo. I la mama com si res. Ui! Hop! Que és maco. Deixa'm passar. De passo, Magí, de passo! Pas de l'os. Iuhu! Una mica grans, Una mica. Molt maco, Ara molt. Ah, allà. A més, que no hi hagi ningú. Agua aquí. Per si algú necessita, no? Katia! Espera, Ivet, què passa? Una idea fer més. Més.
més tombat. Com va? Xoix! Que si en volem més que veneu. Ens donaran plats o no? No. Quina pinta. Uau, té una cimera. Deixa-lo bé, Nyam, nyam. Ja començo. Nyam, nyam. Veni bé. Per aquí ve el vent, les onades venen per aquests forats. Ai, per aquí porta. No rebufa.